tothom. Hola, el veterinari del poble. Hola, soc la mesurera de la granja més petita del món. Que tinc la Filomena ben alta. Sí, que pot venir. És urgent. Molt bé, l'espero. Fins ara. Al cap de poca estona va arribar el veterinari del poble. Bon dia, Filomena! A veure, Filomena, comencem per les banyes. Ui, quines banyes més punxegudes que tens! A veure aquests ulls! Ui, quins ulls més rodons que tens! A veure, Filomena, treu la llengua. Quina llengua més llarga que tens! Fins i tot li miraré el forat del cul. Ui, però si aquesta vaca no li passa res, aquesta vaca no té res, si està més fresca que una rosa, dona! No, vaig a dir molt de feina. Que no té res, perquè té la llengua vermella. Ai, mira, Filomena, saps què? Agafa la carta lliure, vés a passejar, relaxa't, desestressa't, que demà serà un altre dia. L'endemà ens vam tornar a llevar. Vam tornar a fer un pipí, vam tornar a rentar les mans, la cara, ens vam vestir, vam esmorzar una miqueta i ens en vam anar a unir a la Filomena. No, perquè ens estan mirant aquí a nens, nenes, pares, mares, avis, àvies, i jo no puc fer-ho amb això. Ja ho sé que m'he oblidat, però ara no toca, això ja ho farem després quan marxi. Ai, Peret, no em ploris! Va, ho farem dissimuladament, tu, dissimuladament aquí, Peret, és que ens està mirant tothom. Expliquem-ho. Sabeu què passa? Que els animals, quan es lleven al matí, nosaltres els hi fem un bon petó de bon dia. Que grossos, I llavors els hi rasquem una mica l'esquena perquè relaxa molt. I avui, com que teníem visites, no els hi hem rascat l'esquena i en Peret, si no li rasques l'esquena, fora. I mira, si no us fa res, li rascarem una mica l'esquena i així bé, deixarà de plorar. Filomena, no em demanis això davant de tothom, home. Ara li hem de rascar l'esquena, vinga, rasca l'esquena, tu. Vinga, rasquem l'esquena. Home, Frederic, que davant de tothom no, que això és un moment relaxant, xica, mica. Home, que això és un moment relaxant. I ara ens estem estressant. Que no dieu que m'esteu estressant, home. Aquí, ai. Ara, que a mi també m'agrada que em grati l'esquena. O que m'agrada que em grati l'esquena. M'agrada tant que em grati l'esquena. Va, nen, grati una mica. Així, la nen. Oh, que bé! Oh, molt bé! No mireu, grateu-vos a l'esquena una a l'altra, que això relaxa. Vinga, va! Vine, Joan! Molt bé! Així! Has vist, Peret? Has vist tu tot sol quin merder que has aixecat? Ai, mireu! Veieu aquest coninet? M'agrada el dolç, no em penso no supera tu. M'agrada el dolç, si em vols també en tinc per tu. Correria 100 quilòmetres a peu coix i esquivant bruixes, sense por i sense dubtes, per menjar-me unes maduixes. Però en Peret es va quedar així. En Peret va esperar que la seva mare se n'anés a mercat i que la Tometa i la Frongeta se n'anessin a buscar mores. I quan ja no va veure ningú, es va arrencar a córrer direcció a l'hort del senyor Tomàs.